quan ens vàrem conèixer amb l'Ullà, amb Josep Maria Ullà, l'any 2005, la segona constatació que vam fer al veure'ns, amb aquesta empatia i transferència ràpida que també va experimentar en Jaume Torrent en relació a Ullà, vam sintonitzar. I la segona constitució que vam fer, constatació, és que un de ciències i un de lletres, cap dels dos, ni historiadors ni filòsofs, l'Ullà metafísica, però una metafísica que es reduïa a metafísica no és possible. Cap dels dos eren ni historiadors ni filòsofs. I vam constatar que havíem tingut lectures molt diferents. Havíem llegit, eren lectors tots dos. La nostra activitat principal era llegir. I havíem tingut lectures molt diferents. Però també ens vam donar compte que la majoria de coses que sabíem sobre autors que constitueixen aquest pes pesat, aquest argument de la història de la filosofia, no els havíem llegit directament, els coneixíem de segona mà. I xerra que xerra, i empatitzar, vàrem acabar volent fer una genealogia del pensament al llarg de la història dels humans, aquesta tasca difícil, lenta i laboriosa que és pensar. I ens vàrem repartir llegir textos, no en absolut com a filòsofs ni com a historiadors, sinó simplement per saber en quines bases se fonamentava, i això és la història del FANEL. Fem un curs dos cursos de llarga durada a la Fundació Fita, 150 hores de docència, elaborem molts apunts, i arriba un moment que ja hem acabat aquests cursos, hem arribat a serà el volum 5è, si ja no ho veurà i jo no ho sé, però almenys deixarem que algú se n'ocupi i continuï fent-ho. Vam arribar a l'actualitat i a la conclusió que en Ramon Folch ha dit, que arribem a la conclusió que no estem fets per pensar i que ha sigut una tasca molt lenta i laboriosa, però vam fer aquesta genealogia del pensar. Això és el flaner, que no vam fer segur, que vas de llegir, i després el flaner a la finestra. Això va ser la nostra voluntat de fer el flaner. I aquest flaner s'ha materialitzat amb això, passar uns apunts a un text, trobar benedicció, un editor que ho acceptés, més per la transferència personal que no pas perquè el contingut, després el contingut, aquesta obra no seria el que és ni serà sense el treball dels editors i en concret també del corrector, en Joan Riba. Un torre punyetes impressionant, però ha fet una feinada extraordinària. Així realment tot el nostre llibre eren notes peus de pàgina i en Joan Riba ens ha obligat a entregar-les amb el text. Aquesta és la història del flaner i del llibre que avui hem presentat i que esperem poder anar presentant els següents volums. El segon volum sortirà dintre aquest any, el tercer esperem que també, i també dintre aquest any l'obra